Ens havíem oblidat del capellà? No pas. Ell també s'enduia un bon mos de la nostra collita. A més, ens batejava, ens caçava, venia al llit de mort i ens enterrava. I ens feia pagar per tot. A més, ens vigilava que no ens deixéssim emportar pels desitjos de la carn. Ves quins desitjos podíem tenir amb el tim de pencar que ens feia. A més, l'home era molt viu. Predicava abstinència, però bé que vivia amb la parella i els fills a la rectoria de Sant Miquel. Mil dimonis al Déu del cel. Guaita Margarida, acabo de rebre una nota al nostre bisbe. Envia un prevere a visitar totes les parròquies d'aquestes contrades. El llegeix que repari els comptes a l'església i convoqui els feligresos. Berenguer, hem begut oli. Des que l'any passat va arribar la pesta, cada cop anem pitjor. I ara, a la beniqueta fem-nos la llista. Maleït sigui... No et queixis tant. Al cap i a la fi, la nostra filla se n'ha pogut escapar de la mort negra. Filla, com t'ho vas passar? Ho vas passar molt malament. I els altres dos, Sant Miquel ens ha protegit i no hem estat infectats. Berenguer, ja en tens de raó ja, però que ara ens ha costat el guariment. Aquell metge que vas anar a fer buscar a la cort del baró ens ha deixat ben escurats, i més a saber si va ser ell qui la va curar, o ja era aquesta la voluntat de Déu. Quan arribi l'enviat del bisbe i vegi que els diners que els feligresos van donar per arreglar la teulada ja no hi són, es posarà furiós. Molt em temo que em tregui de Sant Miquel i m'enviï a vigilar les terres del bisbat. I què serà llavors de la nostra filla i de mi mateixa? Com ens podrem mantenir? Se m'acut que podríem parlar amb Estruc el jueu, encara que infidel és un bon home, i ens podria deixar unes quantes lliures a compte dels ingressos de la parròquia de l'any. No ho sé, els temps han estat molt durs. Tant aquí, a la vall com a Turrians, la pesta ha fet una gran mortaldat. I si els pagesos no sembren i no hi ha collites, els senyors no obtenen rendes, i són llavors ells els que demanen als jueus que els deixin els diners. Déu-vos guard. Maria mossèn, bon dia Margarida. Els veig molt capficats. Segur que van fotuts de diners. Segur. Tot just parlàvem de lo difícils que han estat els darrers anys. Alegreu la cara, que els que us paguem el delme som nosaltres, els feligresos. I us ben asseguro que no ens fa gens de gràcia que de cada 10 garbes de blat us neguem de donar una. Oh, però bé com mossèn prega per nosaltres a Déu, oi mossèn? I tant, sempre esteu en el meu pensament quan parlo amb Déu. Què porteu en aquests cistells? Us hem volgut portar algunes fruites i verdures dels nostres horts. A veure si així ens rebaixeu el delme. Guaita filla, quines pomes. Però sobretot hem vingut a dir-li que 4 dels 7 masos de Vilella són ja deshabitats. En total hi ha hagut més de 20 empastats i tots han mort. En aquests 4 masos no hi havia prou mans per treballar als camps i tots han fugit. Però tots els pagesos a Vilella són remenses. El senyor els farà prendre i castigar. El nostre baró està molt preocupat perquè les seves rendes han baixat molt a totes les baronies per la mortaldat. Teniu raó. Però si Déu no té pietat de nosaltres, aviat totes aquestes contrades quedaran despoblades. Llavors què farà el senyor baró? Fins i tot els seus esclaus han mort. I els sous estan molt cars per manca de gent. És que són mals temps. Però jo sempre prego Sant Miquel. Tinc confiança que ens preservarà d'aquesta pesta. Per cert, he sentit a dir al mercat de Bagà que a Barcelona culpen els jueus d'haver causat aquesta pesta i han perseguit i matat uns quants. Però si és que no en tenim de jueus i també ens ha arribat la plaga. No trobo estrany que culpin els jueus, com tothom està en deute amb ells. Si els mata, no caldrà retornar els diners. Sabeu què us dic? Oblideu-vos de tot lo dolent i feu com la nena. Mengem ara que encara podem. O mossèn, una mica de vi de missa no tindríeu pas. Em sembla que passarem amb aigua de la font. Anem una miqueta justeta. Sempre igual, aquest home.